No hi ha paraules per condemnar aquest fet. No es tracta de la vida d'una persona, que és molt amunt de qualsevol altre valor. Es tracta de la vida de més d'una cinquantena de persones que han perdut la seva vida. A més, també es tracta de perduda d'il·lusió de gent que tenien depositada amb ella com responsable del govern, que faci un govern que sigui realment democràtica, prospera, progressista en aquest sentit. Molta gent que han perdut seva vida no tenien altre interès que realment complir amb seva il·lusió de que realment hi hagi un govern democràtic elegit que tingui un valor reconegut a nivell internacional també en aquest sentit. I aquesta esperança no hem de perdre pel moment. L'atemptat no és contra ella mateixa, l'atemptat és contra aquesta esperança, contra els valors democràtics i, a més, donar imatge de pluralisme de l'islam, de quan la dona havia sigut dues vegades president del govern i no teníem dubte de que hi va ser la tercera vegada també president del govern, en aquest sentit. Això segueix pràcticament des de l'any 79, des de que van invadir els russos a Afganistan. Des de llavors porten 28 anys d'una generació sencera. Ha sigut víctima d'atemptats civil, que no tenen res a veure en aquest sentit. I ara teníem esperança de que podia tornar, tornant a aquest dia de vida que ho teníem abans del 77, que tothom vivia amb tranquil·litat, amb una harmonia, amb una serenitat i amb una democràcia, que realment era democràcia visible, amb una igualtat entre pobres i rics, entre homes i dones, i amb aquestes, diguem-ne, drets bàsics que ho té la ciutadania de Pakistan, que podia tornar aquest govern pròxim, que podia ser, perquè no, ella mateixa presenta el govern en aquest sentit. I els opositors, en aquest sentit, no han pogut afrontar electoralment i han sigut outer, entre parèntesis, perquè l'altre opositor del govern exterior va criticar i condemnar i ensenyar directament que són l'ex alt càrrec del govern que va sortir fa un mes del poder. Home, esperem que gent tingui aquest coratge i sensatès de sortir endavant. És evident que no podrem tenir mai a Benedit, però la vida segueix endavant. Hem de tenir coratge i possibilitat i decidim des d'aquí mateix que la ciutadania tingui en compte de que participi quan hi hagi urnes i que decideix en favor d'aquells que volen progressos, que volen prosperitat, que volen pau, que volen justícia, no aquells que volen força de poder. Entre els víctimes tenim una persona molt a prop, és familiar, que organitzava coordinació de la seva seguretat quan estava allà. És molt difícil que gent ho tinguin paciència, però no tenim altre camí, ha de tenir paciència, que sentits. Home, jo estic partidari de que han d'haver-hi. No hem de doblar davant dels borjos, hem d'aixecar la cap i hem d'afrontar eleccions. Home, aquesta una persona està format com una pedra rodona. Quan hi ha pressió ja comença a rodar-se i no para. Segurament hi haurà pressió internacional en aquest sentit que establisqui democràcia. No han sigut just durant tot aquest procés que va començar des de fa un mes, en favor i en contra d'alguns candidats del govern i altres de l'oposició, però malgrat tot crec que això seria ideal, que això tiri endavant i seria un missatge de fermesa rotunda a les persones que estan en aquest pensament, que poden doblar a qualsevol moment, a qualsevol règim, en aquest sentit, no? Per defendre els valors bàsics i per, diguem-ne, guanyar partida contra aquells bojos, i han de passar urnes i hem de tenir un govern legítimament escollit per les pobres i després això que faci la investigació qui eren realment persones a darrere d'aquest atemptat.